A nosaltres se'ns estan causant per fer uns tuits, no? Uns tuits que demanen el compliment dels drets humans i del dret internacional. No deixa de sorprendre, no?, la instrumentalització dels delictes d'odi, que són una cosa que nosaltres defensem. Ens demanen 4 anys de presó per defensar els drets humans i el dret internacional. Hem estat denunciades arran de la campanya que es va portar a terme en agost del 2015, on es demanava al Festival Rototom coherència pel seu compromís amb els drets humans i la cultura de la pau. I per tant, que demanaven la cancel·lació del concert de l'artista obertament racista Matisse Yahoo. Hem estat encausades un any i mig després pels fets que van succeir al Festival Rototom a Benicàssim en 2015. No? Nosaltres entenem que aquesta querella, un any i mig després, respon a una altra classe d'interessos, sobre de manera aleatòria, no? A 9 persones per simples tuits, no? Per una qüestió pública publicada en xarxes, entenem que pot ser no és casual, no? I que precisament als Països Catalans, on estaven el creixement més gran, no? A nivell de l'Estat en suports al BDS i adhesions dels ajuntaments i de campanya i de solidaritat pública, no és casual que potser vinguin a per nosaltres un any i mig després. La identitat ètnica, religiosa, cultural de l'artista no ha sigut mai el motiu de la nostra campanya. La nostra campanya fou una interpel·lació i una crida a la coherència cap al festival Rototom, un festival de llarga trajectòria de compromís amb els drets humans i la pau. Fou la pròpia organització del Fòrum Social del Rototom la que va convidar al grup BDS País Valencià, grup al que pertanyem algunes de les encausades, a participar en el seu fòrum social de debat el any anterior als fets. Quienes luchan por los derechos, quienes tienen un compromiso ciudadano por hacer del derecho un instrumento al servicio de la igualdad y de la libertad, hay un intento de criminalizarlos utilizando perversamente un precepto jurídico. Yo estoy seguro de que ningún juez con un mínimo de sentido del derecho aceptará que siga esta farsa, que es un paso más de presión de los lobbies que quieren luchar contra una actitud de defensa de derechos.